Només quatre paraules abans de començar aquest supertaller, només ubicar-vos una mica que aquest taller que estem promovent avui, aquesta activitat, fa part d'un projecte més gran, un projecte europeu que es diu LIFE, i amb aquest projecte el que volem és posar el nostre granet de sorra i aconseguir aquests objectius tan grandiosos que tenim al Pacte Verd Europeu i sobretot aquesta estratègia de la granja a la taula. Doncs quins serien aquests objectius? Doncs primer, reduir la petjada de carboni, garantitzar una alimentació, el dret alimentari a tothom, una alimentació sana però també sostenible, i amb aquest taller estem contribuint de la nostra manera a aconseguir aquests objectius. No, res, i espero que gaudiu molt, que segur que gaudireu, i després jo crec que hi ha una part que sí que ja ha fet la visita guiada, no? Vosaltres sí que heu fet? Us ha agradat? Sí. Doncs les famílies que estaven en l'altre taller o que estaven per ahir fent altres coses, després també farem una visita guiada. Quan acabeu aquí, així ja ho entenc tot. I moltes gràcies i que gaudiu molt. Moltes gràcies. Molt bé, doncs benvingudes, benvinguts. Jo soc Sergi Amea, soc cuiner i bàsicament em dedico a cuinar, entre moltíssimes altres coses. Faig de pagès, faig formació i ara estic arrencant una fundació també que ens dedicarem a la cultura gastronòmica, a l'agricultura ecològica i al projecte social i mediambiental, basats al Prepirineu de Lleida, Vilanova de Meià. Som 450 habitants, els que estem tots aquí ja faríem el poble, bàsicament. Doncs em van trucar i m'han dit, Sergi, hem de fer un taller i hem de treballar la fruita. I vaig pensar, ostres, està bé, però sempre anem a fer una macedònia. Ostres, no, hem de fer una cosa més xula. Aleshores, com estem en un moment on jo crec que la col·laboració entre persones humanes és bàsica en tots els aspectes de la vida, vaig pensar, escolta, i per què no fem una obra comestible? Una obra coral que la dissenyarem entre tots, la cuinarem en fred i la dissenyarem entre tots i la muntarem i després ens la menjarem. O sigui, serà una obra efímera. Aleshores, com és algú totalment nou, perquè em vaig il·luminar i vaig dir, anem a fer això, també us demanaré que m'ajudeu a co-crear aquest aspecte. Com veieu, hi ha diferents taules amb diferents productes de temporada. Ara estem en una temporada fantàstica, que és aquest final de tardor, encara que s'ha escurçat molt amb el canvi climàtic, però ja tenim fruites algunes d'hivern, algunes de tardor, i hem anat acollint unes quantes herbes i ara us demanaré que us aneu posant com vulgueu a cada una de les taules i decidim com volem tallar les fruites. Hi ha dues que són evidents, que són la magrana i la mandarina. Aquí no hi podem jugar gaire més. Tot i que la magrana vaig estar treballant amb un noi iraní i ells tenen unes magranes així grosses. I dic, les magranes com us les mengeu a l'Iran? Perquè és un producte que arriba, com molts, com l'albergina i tal, que arriben d'Orient Mitjà a Europa. Diu, nosaltres la magrana el que fem és l'aixafem, llavors l'obrim per sobre i ens la bevem. És molt interessant. Ho vaig provar a fer amb uns magraners gords que tinc al meu poble, a l'hort, però clar, és tan àcid que no les tens així. Per cuinar molt bé, però per menjar no. Després, tractarem, perquè pomes, tots sabem que és una poma, però pomes n'hi ha infinites varietats. Què ha estat passant? Que l'agroindústria el que ha anat fent és anar cap a 4 pomes o 5 tipus de poma molt marcats, perquè siguin boniques, perquè siguin agradables al gust i agradables al tacte. En aquest procés hem anat perdent moltíssimes varietats en el camí. I al Mercat del Ninot, que és el que tinc jo davant de casa quan visc a Barcelona, hi ha una parada que tenen fruiters aquí a Sant Feliu de Llobregat i van portant coses xules. I ahir vaig anar a buscar la fruita i em diu, Sergi, mira, he portat unes pomes diferents i aquesta és la poma angeleta, que se li diu. És un tipus de poma que jo la trobo preciosa, és que no la veig gaire perquè no és bonica. Hòstia, si és preciosa, aquella poma. Em recorda molt a les pomes de quan hi anàvem a l'empadria a buscar-les, que els pomers que hi havia per allà i anaves agafant i anaves menjant pomes petites, àcides, dolces. Després hi ha aquesta, que és la del cor gelat,
que a mi em recorda molt, sabeu les gominoles aquelles de poma, aquelles que tenen forma de poma de color verd radioactiu, que estan molt bones. Un cop a l'any no fa mal. I quan l'olores fa olor d'això. I com a norma general és una poma que aguanta molt bé el fred, però fa com... A vegades trobes la poma com si hagués estat glaçada, com transparent, com si estigués mullada transparent, però segueix dura i és boníssima. I després aquesta és la reineta, que és una poma, aquesta és fantàstica per cuinar, quan cuinem ànecs o volem fer pomes farcides i tal, aquesta és una poma fantàstica, fins i tot per pastisseria, és molt molt bona. Temps de raïm, ara ja el raïm de vi s'ha acabat i el raïm que queda és raïm de tal, aquest ve de la Terra Alta. La reina per mi, la reina de la tardor, que és la figa, és una fruita extraordinària i té un perill que quan tens una figuera i et poses a menjar figues, després tens un mal de panxa que no vegis, però és boníssim. I les tan calentes, saps? Les menjant així. I peres, abans d'ahir sí que n'hi havia alguna més, però les va gastar totes perquè jo el que faig també, quan vaig al mercat i vaig allà i veig aquelles caixes de ostres, quina és aquesta pera? Aquesta és la pera, no sé què. Deixa'm-la tastar. Quina pera? Senyora, que vol peres? Compri-la. Les va vendre totes. I una mica també aquesta feina didàctica a l'hora de comprar. O sigui, totes les accions que fem nosaltres quan anem a comprar, quan anem a cuinar, són accions polítiques. O sigui, si jo decideixo comprar una poma que ha hagut de viatjar des del Tirol o des de Xile fins a Barcelona, que s'ha emmagatzemat i després s'ha portat a una botiga, imagineu-vos quin procés, no? És d'això. Anem a apostar sempre per als productes locals, productes ecològics, si pot ser, dintre de la mesura, i salvaguardem patrimoni cultural i nosaltres ens autodeterminem com a ciutadans de dir jo vull aquesta poma en comptes d'aquesta. És aquesta acció que fem nosaltres. Aleshores, com comencem des de zero, us demanaré que us poseu a diferents taules i ara decidirem com tallem la poma, com tallem la pera, com tallem la figa i després les herbes aromàtiques hi haurà algú que haurà de fer una feina més... Qui té les mans més finetes? Perfecte, doncs hauràs d'anar traient brots petitets i després tota aquesta fruita ens la menjarem però després de crear una obra. Ens n'anirem a una taula que tenim allà amb els bols plens de fruita i entre tots dissenyarem com volem pintar aquest quadre o aquesta obra comestible i entre tots la muntarem. Pam, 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 decorarem amb les herbes, això. Primer el mirarem abans d'actuar, farem fotos i volem i la gaudirem i després ja entrarem a tastar aquesta obra amb tranquil·litat i amb amor, observant l'observació del que hem creat entre tots. I aquesta obra coral jo penso que pot ser molt xula. La podeu fer a casa, amb amics, i això és molt divertit. Abans explicava que una vegada vaig fer un hort de 6 metres, un hort comestible de 6 metres, i el que vam fer va ser primer un puré de coliflor, una terra de remolatge, i després amb totes les herbes i petites verdures que teníem, cada una la vam tractar amb una cocció diferent, algunes crues, algunes bullides, algunes escaldades, algunes fregides, algunes al forn, i vam crear una obra. I vam posar les flors comestibles, les herbes, i era espectacular, era molt bonic. I és el que intentarem reproduir aquí amb les fruites. Molt bé. Les herbes aromàtiques. El que farem... A les fruites, on hi ha el màxim de vitamines, és a la pell. Aleshores, què passa amb aquestes pomes que veiem tan boniques, que porten cera, que porten de tot, que si mengem la pell estem ingerint productes químics. Amb aquestes no. Si vulgueu. I tallem el cor. Ja veiem quina textura més dura o no? Aquesta la tallaria així, em sembla. I la reineta...
tallarem així, i traurem el to també, i podem fer-la grillets així. Us sembla bé? Doncs vinga, endavant. Traiem els greixos. Llibertat absoluta per fer-ho com vulgueu. Estem creant una obra. Però no gaire, si no farem suc. Aneu fent així. No us piqueu els dits. És que jo em faig avui. Que guai! Farà un mes, més o menys, vaig estar de viatge per als Estats Units i vaig anar a un estat que es diu Minnesota, que és al nord de Déu. És un dels estats més freds i allà vaig anar a un mercat de pagesos, perquè a vegades tenim la visió que als Estats Units mengen molt malament. No és veritat. El que passa és que són tanta gent que n'hi ha molts que mengen malament i molts que mengen bé. Però tenen uns mercats de pagès que jo no els he vist mai aquí. I hi havia una parada de fruites que tenien 80 tipus de poma diferents, grosses, petites, de tots els colors que us podeu arribar a imaginar, i era com passejar per un jardí. Hi havia una altra parada que tenia 80 tipus de carbasses diferents. O sigui, imagineu-vos tot el que ens hem estat perdent durant tots aquests anys quan hem anat reduint les varietats de cada una de les fruites o verdures. Aleshores, si anem a comprar pagès i apostem per aquestes varietats, el pagès li treu un rendiment perquè al final tot això serà rendible i ho seguirà plantant. Des del moviment Slow Food, que és un moviment del que jo formo part, que és un moviment internacional que va néixer als anys 80 precisament perquè el seu fundador tornava a casa seva, va parar al restaurant seu que li agradava a menjar-se uns pebrots i no hi havia pebrots. Hi havia pebrots que estaven cultivats a Holanda, que no tenien gust. I li va preguntar al propietari i diu, escolta, perquè ja no tens els pebrots que plantaves aquí, perquè ara ens ho han fet treure tot per plantar bulbs de tulipà que s'envien a Holanda i ara els pebrots els cultiven a Holanda i ens els envien a Itàlia. I va dir, ostres, aquí hem de fer alguna cosa, no? I va crear aquest moviment internacional que es diu Slow Food, que està pràcticament a tot el món, fent projectes de recuperació agrària, social i tal. I nosaltres a Catalunya vam fomentar un moviment que es diu Quilòmetre Zero, que ens vam unir primer 5 cuiners i cuineres i vam decidir que ens havíem de dir d'alguna manera, i va ser Quilòmetre Zero. A partir d'aquí va néixer tot un moviment molt gran que actualment engloba quasi bé 800 restaurants a tot el territori català, escoles, hi ha restaurants, hi ha menjadors d'escola que són Slow Food també, i les dues comunitats que treballen més en aquest aspecte és País Basc i Catalunya. Molt bé, anem a fer. Hola! Hem gravat claros de tall. Em faltaria una persona per tenir pomes, o dues. Ara el que hem de fer és com ho posem això, no? Ara ja ho tenim tallat aquí, ara ve la part més creativa, més d'això. Jo soc superamant de Pollock. Pollock era un pintor que treballava amb colors, tothom diu que eren
esquitxades, perquè són esquitxades, però tot té un sentit. Aleshores, aquí nosaltres, entre tots, hem de trobar-li un sentit. Com la taula és molt gran, el que jo he pensat i hem estat parlant és que hauria de créixer del centre cap enfora, perquè clar, si creixem de fora cap a dins, ens quedaran espais molt morts. Aleshores, amb què comencem? Barregem colors, farem una obra, com si estiguéssim pintant entre tots, barregem colors, ho fem tipus mantra i fem colors al costat de colors, fem unes línies molt més marcades. Què penseu? Però això no seria malgastar menjar. Això ens ho menjarem després? Però i si el paper no? No, tot això ja està net, ja ho hem tapat. Està tot previst, està tot previst.